De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra. Más ràpida del país. Hola, molt bona vesprada. comencem la setmana eh, i ho fem parlant de Semana Santa. Ja saben que venim d'un cap de setmana molt especial pel que fa a l'activitat de la Semana Santa en general la Semana Santa de Gandia. però tenim al caure un altre directe. Serà després demà dimecres a partir de les 20 hores, a partir de les 8 de la vesprada. Estarem en la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós per a conèixer, per a compartir amb tots vostès, amb tots vosaltres, la presentació de L7D. És la revista de la real, il·lustre, hermandat, Nuestra Senyora de los Dolores de Gandia. L7D, los siete dolores. Anem a viure en directe Dimecres després de recorden, a partir de les 8 des de la Casa de Cultura la presentació en societat d'esta edició i és que ja van 37 edicions d'esta fantàstica publicació que és de eh, una peça fonamental de la real il·lustre hermandat hermandad de Nostra Senyora de los Dolores de Gandia i Parlem per avançar un poc el que pugam el que suposa este treball per a la hermandad i per a tot el col·lectiu de la Setmana Santa, perquè és un referent i parlem amb el germà major d'aquesta hermandad, Joan Estorni, Joan molt bona mesprada. Hola, molt bona mesprada Dani per convidar-nos. Bueno, este va sí, demà avançar, de jo si podem avançar, però jo crec que poc el podré traure eh, del que suposa la, la nova publicació. La tens a les mans? La tinc a les mans, però preferisc eh, deixar-ho deixar tot un poquet per a, per a la presentació, perquè pensem que és un acte que estem cuidant molt, que estem treballant durant ja moltes setmanes mm. i no voldríem llevar-li protagonisme però sí que és segur que te vaig a poder contar alguna cosa ah, eh? per del contingut eh, 37 edicions, deia jo eh, ja portes uns quants anys eh, treballant amb este tresor L7D, que suposa molt per a la, per a la germandat. És la niña de, de nostres ojos, per dir-ho d'alguna manera, no? Eh, la veritat és que suposa molt de, molt de treball i molt d'esforç al llarg de, dels, de últims, dels últims mesos. I pensem que és una eina fonamental per a, per a la germandat. És, a, a més de ser un símbol amb el qual ens identifiquem i ens representem, pensem que paga la pena, no? Eix, tot aquest esforç que es fa durant totes les setmanes a l'hora de buscar una maquetació, a l'hora de buscar es, el, les col·laboracions, perquè és un vehicle evangelitzador de, de, la, de la germandat. Mm -hmm. eh, 37 edicions, eh, clar, suposa que l'evolució ha sigut eh, creixent any rere any, encara que aquest any, ara en parlarem, ha sigut un poc mm -hmm. especial per allò del context, de la, el context de la pandèmia, però l'evolució eh, positiva no? del, no, no podria ser d'una altra manera, Dani. És que hem visitat la, eh, el museu, Dolorosa Museu, sí. i hi ha un apartat on estan totes les 37 edicions d'aquesta revista. Bueno, 37 o no, 36 perquè la 37 la tinc a cinc sí ara i no sí. l'hem no presentat. Però sí que es pot veure molt gràficament com ha anat evolucionant. El primer boletí, perquè era un boletí de cara als confrares, on hi havia informació de com havia de desfilar, de les normes per a desfilar i poca cosa més, amb l'agenda, i ha anat transformant-se amb, amb la passa del temps en tres èpoques molt, molt, de, molt definides fins a convertir-se en el referent que avui en dia, que avui ah. en dia és. Mm. Eh, deia jo eh, que és una peça fonamental de la, de la vostra germandat, eh, però en general també per al col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia, perquè gràcies a treballs eh, literaris, com és eh, edicions com aquesta, eh, la Setmana Santa de Gandia eh, té molt més a dir que el que són els actes processonals, veritat? Uh -huh. És un valor afegit, és un sí. valor afegit que tenim, que pensem que, que engrandix la Setmana Santa de Gandia, com ho és també el títol de, de Real, que, que sí. aconseguir fa ara pràcticament un, un any, i que sempre quedarà a la història quedarà en esa quarta planta del museu de la Junta Major que estan habilitant i que ahir tothom podrà anar a consultar tota la documentació, totes les col·leccions allí estarà com no eh, totes les publicacions que hem pogut traure al llarg d'aquests últims anys ah eh, eh, Comentaves esa, esa declaració de, de, de real, no? que te, parlem de, de la hermandad de Nostra Senyora de los Dolores de Gandia real e il·lustre eh, en esta edició que anem a conèixer de demà en directe ací entre l'afort a partir de les 8 de la vesprada, eh, hi ha un resum d'aquest acte real que va ser el 12 de setembre de l'any passat 2020, que anava a ser inici, no, de l'inici de l'any real. Va ser, de fet, va ser l'inici sí. de l'any real, eh, molts bons propòsits. Recorde que ja vam parlar aquest dia de que nosaltres aniríem a reinventar-nos, perquè el que aniríem seria eh, programant actes i el Covid aniria desprogramant-los, i no ens hem sí. enganyat. Aleshores, vam decidir, eh, en el mes de novembre, eh, suspendre l'any real, eh, aplaçar-lo fins l'any que ve, perquè ah. pensem que paga la pena el, el fet de de, de presentar no? tot aquest d'activitats i d'actes al voltant d'una efemèride tan important com la que vam aconseguir fa, fa un any. Per tant, eh, no s'ha suspès res, simplement el que hem fet ha sigut aparcar-ho. S'ha posposat. Eh, s'ha posposat per a l'any que ve, per a viure, pues, eh, esperem ja que l'any 22 uh -huh. pues, eh, tot eh, la, la Covid siga ja, pues, eh, ja, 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 siga, que, que forme part ja del passat. Així és, esperem que, que ja estigui aquesta certa normalitat que permeta celebrar uh -huh. eh, actes i, i compartir-ho no? amb tota la ciutat de de Gandia, i de més enllà, eh, perquè sabem que tot el que està relacionat amb la Setmana Santa de Gandia té un gran atractiu, molts eh, visitants, turistes, però no sé si podem recordar eh, alguna part d'aquesta programació que està prevista. Es mantindrà tal qual o s'aprofitarà el posposar-ho per a fer algun canvi? en la programació. No, nosaltres de real. nosaltres anem a mantenir més o menys la mateixa programació que tenim, el que hem de fer és ajustar-les les dates. Clar. Eh tenim un, un parell de concerts, tenim un, un parell de xerrades també al voltant de cultura, al voltant d'art. Eh digam que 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 és una una agenda, no un calendari prou replet d'activitats, fins i tot un un concurs de minirelats que volem que volem, també engegar en, en breu. Pensem que, que estarà molt bé, que tindrem sí. temps per a poder disfrutar de tot el que és l'any real i estrenar hasta les peces musicals que, que, que estan composant. De fet, ja n'hi ha una que està eh, finalitzada i l'altra que ah. estan acabant de, de composar, per tant... Serà, serà un any xulo. Interessant. Sí. Bueno, ja saps que eh, quan tingueu alguna cosa uh -huh. que contra el respecte, que sí. així estem, eh, també ens veniu i ens ho compteu. Nosaltres encantats uh -huh. de, fer, de fer difusió, però abans disfrutem d'esta presentació, recordem, en directe, després demà, dimecres, a partir de les... L'acte en si sí començarà a les 8 i quart de la vesprada. Uh -huh. Nosaltres començarem el directe un poc abans, a les 8, a les 20 hores, per fer entrevistes prèvies. I una vegada després de la presentació de veure el contingut eh, eh, detallat, continuarem ja fent valoracions amb entrevistes al respecte de L7D, los siete dolores de esta real ilustre hermandad de Nuestra Señora de los Dolores de Gandia. Comenta bé, eh, jo no sé si en algun moment, eh, Joan, dubtaves que, que arribar a este moment de tindre a les mans eh, editada esta edició número 37 per aquest sobresforç que ha suposat. Bueno, ha suposat un sobresforç i sobretot eh, el fet d'un guany de, de trobar finançació. Perquè pensem que és una revista que fins al moment sempre s'ha autofinançat eh, mitjançant les empreses. Un eh, guany, tots som coneixedors de la situació de crisi que, que estem vivint. Per tant, la Germandà va prendre una decisió i va ser la de eh, eh, compensar d'alguna manera amb, amb la seva inversió en este projecte, en seguir endavant en este projecte. I, i des d'ací pues sí, m'agradaria un poc pues, reconèixer no? la tasca que, que han fet tota la gent de la Germandat i sobretot aquestes empreses que han seguit confiant en nosaltres i les que desgraciadament en guany ja no ho han pogut fer, però que estem eh, molt, molt agraïts per tota aquesta col·laboració que han tingut durant tots els, tots els no. anys. Eh, totes aquestes empreses, aquests negocis, aquests eh, treballadors, que a mi m'agrada uh -huh. dir quan parlem d'aquesta qüestió, perquè ho veiem eh, i ja és també una, és una peça de, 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 de col·lecció, no? la revista de 7D, la que feu, eh, però a mi m'agrada dir mm, eh, que estem parlant d'una publicació per a tots els públics. És a dir, que totes les cases que han participat uh -huh. han col·laborat que Eh, públic de totes les edats puguen disfrutar d'esta publicació. Sí, Dani, això és un dels canvis que vàrem introduir ja fa un parell d'anys amb mm. la inserció d'un Conte per als, ah. per als més menuts, de tal manera també pues, que la revista també fora un vehicle per a ells, no únicament per a, per a les persones adultes. I en guany hem posat el focus en la, la Santa Creu, un conte amb la, amb la nostra protagonista que és la nostra Lola, que ens narra un poc que eh, eh, el que significa la creu i en els plantejaments i dubtes que es pot fer un xiquet. Diu, com és possible que una creu física amb unes mesures eh, tan eh, limitades eh, n'hi haguen eh, reliquiaris de la creu repartits per tot, per tot, per, per tot el món? Pues, ahir la, l'Ola fa una xiqueta d'investigació per arribar a aquestes conclusions i la veritat és que està, està molt bé. Està molt ah, bé. O sea, que té, una, té, té diversos aspectes. Eh, té la part de la història, uh -huh. eh, també la part eh, literària perquè hi ha col·laboracions. Sí, això és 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 tal vegada la el la part més forta de de la revista Interrany, any tema amb una amb un conjunt de, de de col·laboradors de primera magnitud que ens apropen continguts de diferent de diferents aspectes, diferent, aspecte, diferent doncs, parlen de la fe, parlen de la ciència, parlen de l'art. Eh una barretja de de continguts que que sempre estan tots en, envoltats... eh Eh, envoltant a la fe, no? envoltant a el que significa la Mare de Déu, el que significa eh, lo, eh, la, la, la fe en línies generals. Uh -huh. eh, per tant, per a tots els públics, eh, comentava jo, eh, i més valor encara en guany eh, en aquest sobresforç, en aquest context de la Covid-19, que esperem que passe més pront que, que tard i tornem a recuperar aquesta normalitat. Eh, de moment sabem que aquest any real està previst per al, uh -huh. per al pròxim any, per al 2022, Eh, què podem dir de de Clara? Bueno, pues Clara serà la propera eh cambrera, sí. és la propera cambrera fins eh en els pròxims quatre anys, és una persona molt vinculada a la Germandat i amb una particularitat eh, eh molt marcada i és que quan ella va entrar a entrar a la Germandat va decidir anar al costat de la Mare de Déu i es va mm. convertir en en portadora de la Mare de Déu. Aleshores, des de que va entrar a la, a la va ingressar en la Germandat, ha estat molt a prop de la Mare de Déu i ara Eh, canvia un poc el seu paper, perquè va continuar estant encara més proper de la Mare de Déu, però en tal de desfilar davant d'ella, en, en el tro, pues, desfilarà darrere. Però és una persona molt vinculada, amb uns valors molt marcats, eh, des de xicoteta ha estat eh, sempre en cercles eh, molt eh, cristians, i pensem que bueno, pues és una altra, cama, una altra cambrera que tindrà la, la germandat, com totes les que, que ha tingut fins ara. Sí. Eh, tornant al contingut d'esta revista, d'esta publicació, l 7 d eh, que tens a les mans, eh, es pot veure un poc les fulles, però no anem a, ni a mostrar, ni tan sols la portada. Uh -huh. eh, jo va ser una miqueta per a que no es vega la portada, eh, per a que siga tot eh, un secret eh, que podem desvelar en directe després de dimecres a partir de les 8, eh, amb entrevistes, i a les 8 i 4 arrencarà l'acte en si. Tornant a aquest contingut, eh, hi ha una part important també que ens du ha parlat d'una donació que esteu més que satisfets. És la joia del, del, del sí. Dolorosa Museu. És la joia perquè és, és un, un projecte del qual van tindre coneixement eh, després de l'estiu, més o menys, i que ens encaminava a una, a una Dolorosa del segle XVIII, uh -huh. si no fallen totes les, les previsions. Estem mirant a veure de quina manera se pot documentar eh, està en excel·lent estat de, eh, de conservació uh -huh. i ha passat de famílies a famílies. Jo agraeix des de sí si a la família eh, Casanova Segura per haver, -nos, eh, per haver confiat amb la, amb la Dolorosa i haver-nos fet aquest regal. Uh -huh. Un regal que el tindrem en el, en el nostre museu, com, com no podia ser d'una altra manera. Museu, per cert, que no podrem visitar degut al Covid durant aquesta Setmana Santa. Uh -huh. eh, Me ho havia apuntat, eh, Dolorosa Museu per atraure l'assumpte, perquè és un espai eh, en relació un poc a esta, a esta escultura, a esta donació, un tresor més que teniu patrimonial en la real il·lustre hermandat de Nostra Senyora de los Dolores de Gandia ese museu eh, que també és un somni fer realitat i que va, és un contenidor cultural eh, en tots els sentits i que la qüestió és anar, anar cuidant i anar ampliant la mesura del que siga possible. És un contenidor cultural, com tu acabes de dir, de primera magnitud, que ens serveix per a, uno, amb una, una finalitat, la de guardar tot el patrimoni i mostrar, exhibir aquest patrimoni al públic en general, i l'altre també, un poc, inculcar la germandat als germans. Uh -huh. És a dir, que tinguin un referent, que sapen la història de la germandat, diguem que és també un, un element educatiu. Sí. Estem en negociacions en el consistori per a veure de quina manera podem eh, incloure no? el, el museu, està allà ja en la xarxa d'espais culturals, ah. però volem veure de quina manera podríem incloure també en el circuit eh, d'espais religiosos de, de la ciutat. I ara, de fet, eh, estem treballant en ampliar, en, en ampliar eh, espais expositius i puc avançar també que hem trobat els dos primers palis amb els quals va desfilar la, ah. la Mare de Déu a principis de del segle, del segle XX, a mitjans del segle XX, millor dit, i estem també preparant-los per a, per a exposar-los. Serà també un altre dels reclams que tindrà eh, el, el museu. Ah, eh, estem parlant de, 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 de patrimoni que necessita, la, necessita molt de treball de, de restauració, està en perfecte estat, és retocar, bueno, simplement preparar per a... Indudablement, quan estem parlant de palis, estem parlant de teles, eh, Clar. desgraciadament un dels dos està més perjudicat que l'altre, no? Mm. Sí que és cert que s'ha restaurat el millor possible i el que s'ha pogut, però la, la, pensem que el testimoni, no? el tindre, sí. el aquest element eh, que són pues, de, dels primers anys de, amb els quals va, va desfilar la Mare de Déu eh, paga la pena 100%. Mm. Eh, com solen dir, col·loquialment, si poguerem parlar aquests palis, seria fantàstic les, històries no? que podrien no, estem, que estem podrien contar. Estem donant-nos compte que, eh, que tenim 400 metres quadrats d'espai de, de expositiu uh -huh. i comencem a quedar-nos curts ja de tot el que tenim per allí. És Això dir, comencem, és bona senyal. Comencem ja a a, a tindre que prescindir d'aquells elements que considerem que no són tan rellevants davant d'altres. Perquè mm. la veritat és que sí que durant, doncs, des de l'any 53 s'han anat eh, incorporant-se eh, elements i la veritat és que ja arribem a un punt que tenim eh, molt, molt mm. de patrimoni allí dins. Com diríem en aquesta mítica secció de Ràdio Gandia Ser, en Oi por Oi Gandia Magazine, a qui corresponga, la Dolorosa Museu està quedant-se curt d'espai, si és que aquí corresponga, si es pot contribuir, perquè estem parlant, en definitiva, el que comenten, que no és un, un espai a benefici de, de la real il·lustre hermandat de Nostra Senyora de los Dolors de Gandia, sinó que estem parlant d'aspectes, de, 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 d'elements que són patrimoni de tota la societat, de tot el col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia, que és per l'interès general. Sí, no, i de fet nosaltres el que volem és obrir les portes, és dir, que la Clar. gent que vinga de fora, la gent de, pròpia de Gandia, que tinga l'oportunitat de veure el que allí dins realment hi ha. I a més amb la possibilitat de poder anar canviant un poc el que són les col·leccions, perquè no sempre eh, siga, siga igual. Mm -hmm. Joan Estornay, com a germà major de la real il·lustre mandat de Nostra Senyora de los Dolors de Gandia, t'agraïm que hagis vingut ací als estudis de, de Telesafort, eh, sempre eh, respectant de la mesura possible les mesures de seguretat, uh -huh. estem a la distància corresponent, eh, en mascareta, eh, fent les desinfeccions oportunes, que és important, sí, sí. perquè depèn de tots nosaltres que passem més pront que tard aquesta pandèmia, que tornem a viure que la Setmana Santa de Gandia torni a eixir al carrer en eixos actes processonals, que el, la Dolorosa Museu obriga les seues portes en un horari habitual i que l'any que ve puguem celebrar ese any real de... de la germandat, no? Ojalà, així, així siga, Dani, perquè no. la veritat és que ja tenim ganes. A més, nosaltres portem la, la particularitat que ja són tres anys. És que, no. és que no, és que no hem desfilat. El primer any va ploure, i els altres dos per el tema de la, de la Covid. I això també, des de si, voldria animar a, als cofrares de la Germandat de la Dolorosa perquè pareix que estiguen caent un poquet en el desànim, però hem de seguir, hem de seguir lluitant no? i hem de seguir endavant perquè això segur que passarà. Així és. Eh, responsabilitat, que això no, uh -huh. no s'ha acabat. I sentit comú. Joan Estorrey, Nos doncs bé, moltíssimes gràcies. Això ha sigut un poc l'abans, el, el, abans, el primer plat, el plat principal del menú arribarà després de dimecres en directe, així en Telesafor. A partir de les 8 eh, estarem en directe des de la Casa de Cultura de Gandia, que serà l'escenari per a presentar la, la revista L7D i ganes de que de que arribi i a conèixer el detall, el contingut. Molt bé, moltes gràcies per convidar-nos i, com sabeu, estem així sempre que ens crideu, és un plaer. Perfecte, moltes gràcies. gràcies. Posem nosaltres el punt i final. Recorden, esperen que hagin anotat en la seva agenda aquesta cita que tenen amb un nou directe eh, així en Telesafor perquè aquesta eh, casa, Telesafor, el grup Radio Gandia, eh, sempre està al costat de la Setmana Santa de Gandia i en aquests temps encara més. Eh, no podem celebrar, no poden celebrar el col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia aquests actes oberts per a tota la ciutadania, per al públic en general, per els motius evidents de les mesures marcades per les autoritats sanitàries que hem de complir totes i tots. Doncs bé, no pot ser això. Entrar a les càmeres, entrarem nosaltres, l'equip de Telesafor, per aportar aquestes imatges, aquestes paraules, aquests sentiments a les seues cases. Després demà, dimecres, a les 20 hores, en directe. Entre les i per streaming, ja saben, estiguen on estiguen, ens poden seguir també en streaming a través de la web, telesafor.com. Coneixerem la revista L7 de los Siete Dolores de la Real Ilustre Hermandad de Nuestra Senyora de los Dolores de Gandia. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento más fácil. Imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente, a Adamo, a casa. La fibra más rápida del país.